Els alcaldes i alcaldesses no podem permetre que els nostres ajuntaments facin de banc de l'Estat, perquè els nostres romanents, els nostres estalvis, s'han de destinar a la reactivació socioeconòmica dels nostres pobles i ciutats i, en qualsevol cas, han de garantir el termini de pagament a proveïdors que es ficaria en risc amb la cessió íntegra i total d'aquests romanents. Tampoc podem permetre, com a alcaldes i alcaldesses, que hi hagi municipis de primera i de segona velocitat, perquè això també faria que hi haguessin veïns i veïnes de primera i de segona velocitat i trencar l'equilibri territorial. En qualsevol cas, tots els ajuntaments han de poder disposar d'aquests fons i d'aquestes mateixes condicions en independència de la seva condició econòmica i de situació financera de la seva hisenda local. I els alcaldes i alcaldesses tampoc podem permetre que una normativa anquilosada com la Llei d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, que ens fixa aquesta regla de la despesa, aquest sostre de despesa, avui encara s'apliqui en detriment de les necessitats de la nostra conciutadania. Per tot això, al municipalisme català sumem esforços i l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya enviem aquesta moció actualitzada perquè tots els alcaldes i alcaldesses puguem fer testimoni d'aquest rebuig a aquest acord entre el Govern de l'Estat i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, reclamant un nou acord que ens permeti recollir les necessitats i les reclamacions del municipalisme català. Per què? Per treballar per la conciutadania.